Salutacions a tots els covellencs i covellenques, especialment a les nens i nenes del poble. Aquest any celebrem, com cada any, el Dia dels Drets dels Infants, en aquest 20 de novembre. Esperem molt que us agradin aquestes activitats que hem preparat amb molt de carinyo des de l'Ajuntament de Cubelles. Són activitats que les podeu gaudir des de casa. Tenim diversos col·laboradors, gràcies també enormement a tots ells, i també al Pep Callau, que farà una actuació molt especial en aquests moments de pandèmia que estem patint tots. Esperem que l'any vinent podem gaudir d'aquest dia que és vostre, d'aquest dia com l'any passat vam gaudir amb una orquestra tots junts. Doncs us esperem a tots vosaltres a veure la nostra programació a través del nostre canal de YouTube de l'Ajuntament. I esperem molta il·lusió, molta alegria, que ho gaudiu molt el vostre dia i una abraçada molt forta a tots vosaltres. Bon dia a tothom. El 20 de novembre se celebra el Dia Universal dels Infants i es commemoren els aniversaris de l'adopció de la Declaració Universal dels Drets de l'Infant i l'aprovació de la Convenció sobre els Drets de l'Infant, el tractat internacional més ratificat de la història. L'objectiu del Dia de la Infància és recordar a la ciutadania que els nens i nenes són el col·lectiu més vulnerable, per tant, que més pateix la crisi i els problemes de tot el món. Aquest Dia Internacional recorda que tots els infants tenen dret a la salut, l'educació i la protecció, sense importar el lloc del món on hagin nascut. El 20 de novembre és una ocasió especial perquè tothom conegui els drets dels infants i per recordar la importància de treballar per aconseguir el benestar de tots els nens i les nenes del món. Aquests drets es basen en 4 principals fonaments: la no discriminació, l'interès superior de l'infant, el dret a la vida, la supervivència i el desenvolupament, i la participació. Els menors d'edat tenen dret a ser consultats sobre les situacions que els hi afecten i tenen dret a que les seves opinions siguin preses en consideració. I cal recordar que els membres de la societat som responsables de protegir, defensar i promoure els drets de tots els infants. Moltes gràcies a tots i a totes i sou el tresor més gran del nostre poble. Un petó i gaudiu del vostre dia. Adeu!